Hola, a continuació us ensenyaré un petit truc per crear un índex interactiu molt ràpidament. Imagineu que teniu aquí un curs Moodle original i voleu fer ràpidament la secció d'un índex interactiu i, com us he dit, jo recomano sempre posar tot aquí dins del tema d'informacions, informacions i links interessants i tots aquests fòrums d'anuncis, deixar-ho aquí. I aquesta part general, posar l'índex interactiu del curs. Si vosaltres ja teniu un índex preparat dins d'un altre curs, el que podeu fer és obrir aquest altre curs, anar al mode d'edició i, una vegada que està obert el mode d'edició, entrar a l'edició d'aquest índex, editar la secció i obrir el codi HTML, aquest codi d'aquí, fer una còpia sencera d'aquest índex interactiu d'un altre curs, és un altre curs, i ho podeu afegir ràpidament dins de la secció d'un curs nou. Obrim el codi HTML, podem pegar i, òbviament, que s'ha de treure fora tots els enllaços, ¿vale? Perquè si no, no us portarà als enllaços correctes, però ja teniu aquest índex interactiu més editat. Clar, podeu modificar les imatges, podeu també modificar els títols, però ja teniu el layout una miqueta preparat, ¿vale? O si us interessa mantenir aquest layout també ho podeu fer. Des dels canvis i és una manera ràpida de tenir ja preparat aquest índex. I a mesura que aneu preparant les diferents lliçons, no us oblideu que heu de clicar dins aquesta lliçó i agafar el codi URL de la secció 1 i després editar la secció i posar aquí el codi de la secció dins d'aquest curs. Aquesta és la secció d'infos, informacions, crear l'enllaç, ¿vale? Aquests enllaços sí que s'han de crear nous dins d'un curs, però es pot aprofitar índexs interactius que ja tingueu creats dins altres cursos. Bé, això seria sobre aquest truc, però clar, primerament s'ha de saber com crear un índex interactiu. Això seria tot. Adeu, un salut.